per la igualtat, per un futur digne per a la gent jove, per un nou model energètic i per tindre una veu valenciana a Madrid. Jo em plante perquè els valencians puguem viure dignament a la nostra terra. Em plante per un nou sistema de finançament just i una economia que rescate persones.